Diuen que l'oli d'oliva català és només equiparable al de la Toscana com a millor oli del món. Potser sí o potser no, perquè de gustos no hi ha res escrit. El fet és que un oli de tanta qualitat no acaba de trobar un lloc al món. La producció comparada amb els gegants d'Andalusia és petita i la capacitat d'exportar o de vendre en les grans xarxes de distribució encara segueix sent una assignatura pendent. Per què? Això el que s'ha d'intentar és igualar les densitats de l'aigua i de l'oli perquè no provoquin sinó una emulsió, sinó una compaginació. És per poder fer una gominola, perquè les grasses són les més difícils de gelificar. Per Carles Tejedor, l'oli és molt més que un condiment o una matèria primera. Li agrada dir que és enginyeria, física, en definitiva, ciència. I per això es va decidir a muntar aquest laboratori de l'oli al centre de Terrassa, on investiga sobre la multitud de possibilitats gastronòmiques que ofereix aquest producte. Avui aquest cuiner, que va ser xef del restaurant Via Veneto de Barcelona durant 7 anys, ha fet gominoles, però amb l'oli també elabora, per exemple, melmelades. I la veritat és que són molt interessants perquè la textura és interessant, però el resultat final en boca creiem que també és interessant. És una altra manera de poder realment menjar l'oli, no? Com podem aquí també veure, doncs, un oli d'oliva i un oli de sèsam, aquesta fusió, també un alcohol que hem fet antic dels romans amb oli d'oliva. Els grans cuiners d'aquí són els principals ambaixadors de la dieta mediterrània, declarada Patrimoni de la Humanitat. Una projecció internacional que pot ajudar moltes empreses a obrir mercats a l'exterior. En aquest lloc, el que nosaltres fem amb un equip de professionals és buscar recerca amb empreses que vulguin buscar altres camins per descobrir. Ens hem donat compte que a Xina l'oli d'oliva és molt difícil d'entrar, perquè la seva cultura és sobre els torrats, l'oli de sèsam. Tenen altres productes que són molt més importants que per nosaltres l'oli d'oliva. Com podem introduir aquests olis allà? Pues, parlant amb Bargalló va sortir una iniciativa molt interessant i una sinergia d'intentar unir dues cultures, que és l'asiàtica i l'europea o l'occidental, on tots dos utilitzen dos mons molt macos, que és l'oli de sèsam i l'oli d'oliva, i l'hem fusionat. I hem fet un oli, que aquí només tinc una mostra, on l'aroma és entre una... sembla un oli de pipes, és molt més suau, no és tan brusc com un oli de sèsam, és molt més entès per l'occidental, i per l'oriental li dona un altre camí a entendre que hi ha altres olis també saludables. Olis Bargalló és el darrere d'aquesta innovació. Aquesta empresa embotelladora i distribuïdora comercia amb oli des del 1850, però ha estat en els últims anys amb la tercera generació de la família al capdavant del negoci quan han donat una empenta a les exportacions. I els països que més estem exportant és Àsia. Àsia estan molt eufòrics amb el tema dels olis i dels vins. De moment tenen molt poca cultura, però compren i compren molt per regal. Nosaltres comprem cooperatives de tot Espanya, al sud, al centre, i comprem diversos tipus, doncs ens fem un copatge nostre, com a verge extra sempre, perquè agradi més. Bargalló és una petita indústria de l'oli en un sector que és potentíssim en el conjunt d'Espanya, que n'exporta unes 800.000 tones anuals. Els grans productors del sud de la península dominen el mercat, i a Catalunya només Borges està entre els grans i els pot fer ombra. Una marca de les dimensions de Bargalló no es pot plantejar competir i entrar en els canals de la gran distribució. Ens arriben olis de molts llocs d'Espanya, amb marques blanques, amb uns preus molt baixos, amb unes qualitats sempre molt justes. Llavors nosaltres vam decidir apostar per gent que ens valorava molt més el producte, que és la restauració. La restauració ens valora el producte, portem un producte molt bo i pots posar-li el preu que més menys pues, és el que val. A Bargalló han decidit també produir oli arbequí i verge extra provinent d'una finca al Penedès. Són uns 170.000 litres de màxima qualitat, un punt de connexió entre indústria i producció d'oli a Catalunya.
dues potes d'un mateix sector que van per camins diferents perquè, paradoxalment, la indústria catalana gairebé no embotella oli produït a Catalunya. Es comenta des del punt de vista històric que amb el rei Jaume I es va portar l'olivera de Mallorca, altres diuen de Palestina. El que està clar és que quan se va expansionar, quan realment es va plantar oliveres, va ser a partir del segle XVIII, sobretot amb el duc de Medinaceli, que el senyor d'Arbeca, que va premiar els seus súbdits, els seus pagesos, perquè plantessin oliveres. Els olis de Catalunya, els olis de Garrigues, els olis de Reus, eren coneguts per la seva gran qualitat i s'exportaven. Hi havia centres exportadors tan importants en aquest temps com Borges Blanques, com Reus, sobretot la zona també de Tortosa, i eren olis apreciats ja pels italians. Té algo de positiu, perquè gràcies a aquest hàbit dels compradors italians de vindre aquí especialment a buscar els olis de qualitat d'Arbequina, volien, acostumat als olis de la Toscana, que són olis molt verdosos, molt fruitats, volien aquí trobar el mateix tipus de producte. Llavors aquí s'ha establert també com un oli de qualitat el recolectar-lo una mica verdós, amb més gust a oliva verda, més sabors i gustos fruitats. Tot això ha fet que aquest oli tingui un posicionament dins dels mercats d'oli com de gamma alta. Els italians van ser els primers a descobrir que aquí, com se sol dir, es fa el millor oli del món. L'arbequina és una varietat molt productiva, tot i que el fruit és petit. Està adaptada perfectament al clima sec i fred de les Garrigues i desenvolupa poques malalties. Però Catalunya és una petita gota en el mar de l'oli espanyol que produeix uns 2 milions de tones l'any. Aquí s'extrau només un 5% d'aquest total, això sí, d'una alta qualitat. La producció d'Andalusia i les vendes d'Andalusia a nosaltres ens marquen molt el camí. No? Andalusia el que es fa és unes grans superproduccions i després venen l'oli a preus molt baixos i realment això ens arrossega a nosaltres a que no puguem tindre els preus que es mereixen l'oli. Penseu una cosa, nosaltres estem pagant les olives al pagès més barates que fa 12-14 anys enrere. A Catalunya se consumeix uns 80 milions de litres d'oli a l'any. L'any passat n'hi vam produir 27 milions a Catalunya i en vam envasar 12. Això vol dir que de 12 a 80 són olis bàsicament andalusos que es venen aquí. Són els olis que trobes a les grans superfícies, aquests olis que són refinats i que la gent pues, amb un euro i pico compra una ampolla. Les cooperatives estan fent un esforç per arribar als consumidors millorant la marca i els canals de venda. Però fora de la gran distribució és difícil col·locar tot el que es produeix. Aquí, a Cervià, l'any passat van arribar a vendre 200.000 litres d'oli. Però aquest any, en què la collita és més bona i es produiran entre 400.000 i 500.000 litres, ben bé la meitat es vendrà a granel i acabarà als mercats italians. Ells han agafat aquest mercat de qualitat. Si ells no tenen prou oli, el venen a buscar aquí, sobretot a Garrigues. Garrigues, molt, la gran majoria d'oli de Garrigues que no s'envase pràcticament el 100% va a Itàlia. Aquest oli s'utilitza pues, per millorar els seus, mai se ven tal qual és, sinó que pues, se fa uns copatges, se posa un tant per cent.